Avui ens han portat una maleta d'instruments. Els hem presentat i ara anem a veure si els reconeixem. Jo diré el nom de l'instrument i a veure si el trobarem. Comença el Naïm. El Naïm es posarà darrere de la calimba. Me l'ensenyes, Naïm, la calimba? Ah, era la de la carbassa d'Àfrica, molt bé. Ara anirà la Chiara i la Chiara es posarà darrere del triangle. A veure si el troba. Molt bé. Ara anirà el Denis i buscarà l'octobloc. L'octobloc. A veure si el trobarà, Denis. A veure, a veure... Et dono una pista, és de fusta. I té 8 làmines per picar. A veure si el trobes. Molt bé. Ara anirà al Marco i buscarà el címbal. Uala! Amb què es pot picar el címbal? Amb el panera. L'escombreta i la massa. Sí. Molt bé, posa't darrere. Ara sortirà l'Àlex i l'Àlex buscarà les granotes. Quantes en tenim, Àlex, de granotes? 3. Quina era la més aguda? La gran, la mitjana o la petita? La mitjana. Molt bé. El Miquel anirà als Turbomaker. Quina sort, I la Kiwan també l'ajudarà. Els dos tindran els tubs Bumaker. Seu amb el Miquel. Kiwan, Alba petita, aniràs a buscar els bongos. Busca els bongos. Maricielo, tu aniràs a buscar l'oceàndrum. Oh, aquell que era com un mar. Ves a buscar l'oceàndrum. Molt bé. L'Alejandra anirà a buscar les campanetes que sent. Les campanetes que sent, Alejandra. Encara no, Marco. Molt bé. La capseta de música és per la Isidora i per l'Àlvaro. Aneu a buscar la capseta de música. El Xavi anirà a buscar la flauta d'èmbol. Encara no. El nen que toqui l'hauré de fer fora, de l'orquestra encara no. La erugueta anirà al Samuel. Busca l'erugueta. Ai. I la Marilyn anirà també amb els tubs Bumaker. I ens falta gent, oi? Hi havia com 4 caixes xineses. Anirà el Miquel a buscar l'instrument que eren com les caixes xineses. Vale. Queda un de burca. Ariadna, vés a buscar un de burca petitet i seus al terra. Homping, un de burca petitet. El de burca petitet. El de burca, Homping. I ara, preparats pel concert?